L'entrevista. Avui tenim el plaer de parlar amb Estela Navarro, món musical que, malgrat ser originària de Viladecans, sempre s'ha sentit molt santboiana. Estela ha desenvolupat els seus estudis i la seva carrera a Sant Boi de Llobregat, on treballa, té els seus amics i on assaja amb el seu grup musical. Aquesta connexió tan profunda amb Sant Boi ha marcat la seva trajectòria personal. Amb només 26 anys, Estela combina la seva formació en psicologia amb els seus estudis actuals al Grau Superior d'Interpretació de Veu Songwriting al prestigiós taller de músics. Aquesta dualitat entre psicologia i música la fa una artista única, amb una comprensió especial de les emocions que reflecteix a les seves composicions. Recentment, ha participat en l'edició d'aquest any del Riff Sona, un concurs de talents emergents que ha captivat l'atenció del públic i dels crítics. Estela i el seu grup han estat els guanyadors, amb una actuació que va enamorar el jurat per la seva tendresa i la perfecció de l'execució dels temes. Estela Navarro és un clar exemple de com la passió, la dedicació i la connexió amb les arrels poden portar a grans èxits. Què et fa saltar de la psicologia a cantar? Realment, la música sempre ha estat primer. Jo vaig estudiar, vaig començar a fer piano de petita, vaig començar crec dels 7-8 anys, i sempre m'ha acompanyat, vaig fer classes fins, no et sabria dir, però fins als 20 o així. Llavors, clar, arriba el mític moment de batxillerat, tothom fa una carrera així més normativa, i jo en aquell moment no sabia què fer, i la psicologia també em cridava. I vaig dir, doncs, bueno, aparco un moment la música i tiro per la psicologia. Però sempre havia tingut el run-run al cap de... M'interessa aquesta carrera, és molt bonica, m'hem portat persones increïbles, però a mi el que em tira és la música. Llavors, només acabar psicologia, em va coincidir també amb la famosa pandèmia, i de seguida que hi vaig poder, vaig reprendre els estudis allà al taller de músics. El primer al Raval, que és com l'escola on et preparen, si vols, en un futur, preparar-te per les proves al superior, i ara és on he acabat. Els temes que cantes són propis o també fas versions? Principalment propis. És veritat que els concerts que portem fent fem alguna versió. Hi ha un especialment que li tenim bastant de carinyo, crec, tots, que és el So Payaso de Extremoduro, que és com que no té res a veure aparentment amb la música que faig, però crec que li donem un caire així com més personal, tots. I sí, però principalment el repertori és tot escrit i composat per mi. Veiem que el teu grup té un alt nivell musical. Bueno, és curiós perquè venen com de llocs diferents. El bateria i el segon teclista sí que es coneixen i de fet havien compartit diversos projectes i s'han format en diferents àmbits. La baixista també és del Raval, del taller de músics, però ens vam conèixer a l'escola del Raval. I el guitarra, que no va poder venir el dia de la celebració del Riff Sona, és amic del teclista també, perquè hem coincidit amb tocant a musicals i també altres projectes. I llavors sí que és veritat que cadascú té com un camí diferent i ens hem trobat així una mica com per casualitat, però sí, és bastant enriquidor també, no? Que cadascú vingui de llocs diferents. Quins estudis estàs fent actualment? Jo actualment, just aquesta setmana, he acabat el primer any de carrera de grau d'interpretació de veu amb songwriting, al taller de músics. I estic molt contenta, la veritat. Quines metes et projectes en el futur? Això és una pregunta interessant, la veritat. Crec que sóc una persona que no penso gaire en el futur, és a dir, sí que em plantejo petits objectius, però... com prefereixo anar veient poc a poc, no? Doncs ara, per exemple, el meu objectiu és encara els propers concerts amb la banda, aquest any amb el taller de músics m'he seguit formant, llavors ara sento que tinc moltes més eines a l'hora de sentar-me al piano i començar a compondre, llavors de moment és seguir composant, seguir portant els temes a la banda i si venen més concerts, doncs benvinguts seran, la veritat.